val la pena baixar aquí baix, que ens esforcem a baixar aquí baix. Vas que està lluny. Ai. Bueno, està lluny, sí, home. El personal acaba de sortir a la llacuna, tot allò que tenim ja fins a les sopes. Ah, sí, mira. Eh, què et sembla? És aquella pràctica que ensenyava l'altre dia, eh? Hòstia, sí. Aquell barret que vaig fer l'altre dia. Ota, que aquí vaig tenir un fixat. Ota, vols que té un riuet i tot? Que maco que vaig tenir un riuet, eh? Perquè no baixa aigua. Eh? Hòstia, sí. Sí, que baixa aigua. No gaire, però sí. No sé. Maco la vall, eh? Hòstia, sí. Eh, que és maco? Eh, que ha valgut la pena? Home, sí. Eh, jo tampoc ho coneixia, doncs la tia amb el ferro meu ens van portar per aquí. Ojo, no li foteu una patada allò. Ah, feu quatre fotos i les passeu. Hòstia, fes-me una foto, vols ser? Fica't. Fes fotos, tu. Que ja estic gravant. Ah, va. Fes-me una foto, ara li passaré al meu fill. Espera, ficaré el selfie, foto... Ah, va, això, Josep, va. Molt bé, tio. Va. Torna a fer, que m'estava pujant el bus. Molt bé. Ah, sí? Vale, guai. Molt bé. Fareu-ne així. Va, Josep, ja sortia. Fiqueu-se aquí. Eh? Fica't. Ara ens poso davant, a canvi de banda. Vale. Aquí vols posar tu? Passa que... Tu portes això. Ojo, eh? Jo com em tregui els guants... No el tregui. A vegades tinc dificultats, són del Lidl, i a vegades demà se'n queda el dit encavalcat. Ja està, ja he fet selfie, ja n'hi ha prou. Ei, us ha agradat o no? Sí, sí, sí. Que sí? Ah, que sí, que valgut la pena, que sí? Val la pena, val la pena. A l'Abel, quan li explicarem a l'Abel... Ai, ai, l'Abel. Ojo, no li foteu patada, eh? Ja. Quan li expliquem a l'Abel i a l'Òscar, se'ls hi fotrà el cul gelatina, se'ls hi fotrà. Home, ja on aneu tan lluny? Se'ls hi fotrà el cul gelatina. Està bé, eh? És maco, mira, un llamorins allà baix. Sí, sí. Ull de molins allà baix. Jo en la meva vida hagués aterrissat per aquí. Sí, sí. I llavors surts amb un, surts amb un altre, eh? Un et porta en un lloc, et porta un altre, eh? Està bé. Hòstia, jo per què tenia això baixat?